fa més de 90 anys que la família està fabricant sabó. Vaig començar el m'abuelo i el seu germà i van estar molts anys fabricant en Xert, un poble de la província. L'any 45 ja vam aixar a Castelló i ara ja som els meus germans i jo els que portem l'empresa. Sempre amb l'ajuda de la família, perquè, com sabràs, ja també són les meves filles al governament de l'empresa. Quan jo entré en l'empresa, la empresa es muy pequeña, había simplemente estaba la secretaria y al yo entrar pues le iba echando una mano y a la vez intentando ver cómo podría yo aplicar pues las cosas de publicidad, marketing, comunicación que había ido aprendiendo. Yo no tengo estudios de sabonería ni químico, hizo químico. Yo la sabonería la he après fent sabó. Quan era molt menut, ja quan les cames se secaven al sol, aprofitant dissabtes i diumenges, se venia pel matí, quan feia sol, se traien els carros del sol i per la vesprà, sigui dissabte, sigui diumenge, a tornar a entrar els carros. Més d'una vegada m'ho ha tocat vindre corrent un diumenge perquè se ficava núvol i, ui, que plou, corrent de la fàbrica i entrar-los del pati a la nau. Consisteix en atemperar l'oli, no molt calent, afegir-li la sosa i en un agitament constant, després d'anar afegint-li tots els productes que li donen una qualitat al sabó, digui que són olis com a rosa mosqueta, com a oli d'argan, extractes vegetals, i al final se li afegeix el perfum i se buida en un motlle. Aquest molde se deixa reaccionar, està 3, 4, 5 dies, dependent del tipus de sabó. Quan ja està gelat o semigelat, ja se té que desmoldejar i a base de fil d'aram anar tallant-lo en trossos més xicotets, després en barres i finalment en pastilles. Pues trabajar con mi padre muy bien. La verdad es que, a ver, tengo la suerte de que en la familia nos llevamos todos muy bien. Ya desde un principio cuando entré, la verdad es que nunca me he sentido coartada por los proyectos que yo he podido plantear y tal. Y me han ayudado en ese sentido y animado a que tuviera iniciativa en todo lo que quisiera. Otra cosa es lo que ya la empresa podía o no hacer. Treballar en família se treballa bé perquè nosaltres tenim la sort de portar-nos molt bé en la família i de tindre molt bona relació familiarment, dins i fora de l'empresa. I tots estan treballant per alguna cosa que és seu. Entonces, vull o no vull, d'això se n'ha. Vam tindre una època en què alguna gran superfície ens va demanar sabó perquè sabien que fem un sabó especial, diferent al mercat. Vam estar fabricant, ens vam acomodar a la fabricació per a aquest tipus de supermercats i això ens va donar a guanyar molts diners també, fins que va arribar un moment en què van deixar de comprar. Això va crear a l'empresa un pou, moments difícils. Al vernos en la necesidad de ampliar clientes y demás, pues bueno, estudiando un poquito el mercado nos dimos cuenta que convenía sacar una línea nueva con certificado ecológico pues para vender nuestros jabones naturales a un público que valoraba mejor nuestros productos. Entonces ahí fue donde realmente nació la idea de desarrollar BioBel, la línea certificada que ahora mismo tenemos. Nuestro objetivo es seguir creciendo, pero mantener también mucho la esencia de nuestra empresa, de trabajar de forma artesanal, muy cercana con los clientes, en fin, de esa esencia que gracias a eso, a escuchar y el trato con ellos, es lo que nos ha hecho también crecer.